L'entrevista de la ciutat. Són 2:15 del matí. Avui dimecres passa per la ciutat una vegada més la nostra psicòloga clínica de capçalera, la Isabel Pimàs. Hola, Isabel, bon dia. Hola, bon dia. Sempre està disposada quan la truquem, la Isabel. Gràcies, Isabel. A vosaltres. Des de dimarts i fins demà dijous, 123 estudiants de Calella s'examinen de la selectivitat, 40.000. Al conjunt de Catalunya és una xifra rècord aquest any per aconseguir una nota que els permeti entrar al grau universitari desitjat. Nervis, ansietat, estrès, nits de dormir molt poc o pràcticament gens, que a vegades acaben passant factura i poden influir en el resultat acadèmic. A vegades un pot anar molt ben preparat, sí. Però els nervis d'última hora, l'ansietat, acaba jugant molt males passades, no? I t'ho fan passar molt malament. T'ho fan passar molt malament i et poden influir en el resultat final, no? I tant que sí. Podríem dir que és normal, no? És aquest estat d'alerta davant un examen que et pot condicionar el teu futur acadèmic. Clar. Vull dir que suposo que és un estat normal, no? És un estat normal, de fet ens hi hem trobat tots, sigui amb un examen, sigui amb una entrevista de feina, sigui quan esperes uns resultats mèdics que t'atenen amb neguit. Un cert estat d'alerta és absolutament normal i fins i tot davant d'un examen pot ser estimulant perquè posa tots els sentits i et fa, doncs, potser estar més atent i més concentrat. O sigui, un cert nivell de neguit és absolutament normal, diria jo que inevitable, i ens fa humans. No hi ha més, Aquest estat de neguit, com deia la Isabel, que ens manté alerta, no? I que és fins i tot saludable, però sí. Hi ha una línia vermella, sí, que és aquella que no hauríem de creuar mai, exacte, no? Que és quan aquesta ansietat, aquest estat de nervis deixa de ser normal i es converteix en un problema. En un problema, sí. Aquí ja podríem parlar aleshores que el que és el neguit normal davant d'una prova on t'hi jugues un futur es converteix en un trastorn. En aquest cas seria un trastorn d'ansietat. I això ja no és desitjable, ja poc profit se'n pot treure i s'ha d'aprendre a regular de la millor manera possible. Nosaltres a casa hi ha alguns indicatius, algunes coses que observem o podem observar amb els nostres fills que estan ara mateix en aquest procés de final d'exàmens que ens pot fer saltar les alarmes? En quant al neguit i si la cosa ja va més enllà del que és esperable. Bé, jo crec que qui més compte se'n dona és el propi noi o la pròpia noia o la pròpia persona que ho està patint, això ja d'entrada, però sí que podem veure, doncs, una inquietud, a vegades un cert nivell d'agressivitat i de no tenir paciència, oi que sí? De potser no voler menjar o menjar a deshores o de dormir malament o de no dormir o mal humor, tot això nosaltres ens en donem compte. I la persona que ho pateix, doncs evidentment se sent malament, perquè l'ansietat, quan ja no és normal entre cometes, doncs ens pot arribar a bloquejar i ens pot arribar a fer sentir molt malament a tots els nivells, cognitivament, emocionalment i fisiològicament, perquè els símptomes poden anar des de que penses tot el rato, tens trampes en el cap que t'estan dient que allò no funcionarà, que no estàs preparat, que sortirà malament, que això és un desastre, que no podràs, a nivell emocional, evidentment, aquesta inquietud, aquest desànim, aquest que no pots amb la teva vida en aquell moment, o a nivell fisiològic quan es desperten totes les alarmes, que si els batecs del cor s'acceleren, que si tens mals de panxa, que si els mals de cap, que si les suors, que si els marejos, en fi, és una infinitud de símptomes diferents. Potser ja podríem estar parlant d'un atac de pànic, no? Quan ja apareixen tots aquests símptomes, no? Potser? Un atac de pànic és puntual. Hi ha una ansietat que és més sostinguda, que és una ansietat sostinguda en el temps. Mira, tinc tot el dia un
un rau aquí a la panxa que no se me deixen passar res, per exemple. O cada 2 per 3 se'm dispara el cor i sembla que se m'hagi de sortir per la boca. Això és una ansietat sostinguda. L'atac de pànic és molt més... Tot s'acumula de cop. O sigui, tots aquests símptomes és com que agafen una potència que sobrepassen tot el que has tingut fins al moment. És més puntual, dura més poc, però sembla fins i tot que t'hagis de morir, perquè et pot passar de tot en un moment curt de temps. Això és un atac de pànic. Sí. Una cosa molt més concreta. Sí. Jo ho he explicat més d'una vegada i jo crec que tinc un màster amb temes d'ansietat i fins i tot amb atacs de pànic. Jo me'n recordo de molt joveneta que fins i tot, i ara explicaré una cosa que no sé si és molt important o si val la pena explicar-la, però en qualsevol cas perquè potser pot ajudar algú. Jo me'n recordo de molt joveneta, tenia atacs de pànic a la nit i fins i tot posar-me per morir-me. O sigui, ostres, de veritat, perquè jo tenia la sensació que m'estava morint. Que t'estaves morint, I realment te n'adones, quan has patit molta ansietat i molts atacs de pànic, ningú es mor d'un atac de pànic. Ningú es mor. Això és el primer que hem de deixar clar. Ningú es mor d'un atac de pànic i ningú es mor d'ansietat. D'una crisi d'ansietat. Però això és una cosa que aprens, jo penso que l'aprens amb el temps. I quan has patit molt, no? Quan has patit molt, perquè llavors ja tens com recursos, no?, per lluitar contra una crisi de pànic, no? El primer que s'ha de fer, perquè de fet els trastorns d'ansietat són dels més corrents a consulta, el primer que s'ha de fer és desdramatitzar. Sí, però quan estàs fotut en el meollo, costa molt, Costa molt. Clar, te diuen, no, tu respira, tranquil·la. I tu dius, respira? Però si m'estic morint. Però, Sònia, de veritat que es pot fer, De veritat que es pot fer. Segur, no en tinc cap dubte. Es pot fer perquè és tot un aprenentatge, Mira, ja sé que és redundant, però li hem de perdre la por a la por. Per què? És la por la que és la guionista de tota aquesta pel·lícula que se'ns passa pel cap i que ens desperta tota aquesta munió de símptomes que són molt desagradables. Però si aquesta munió de símptomes fan que la por augmenti, el cercle de l'ansietat es dispara, perquè funciona en cercle. Em sento malament, les alertes se'm disparen, quan se'm disparen més les alertes em sento pitjor, al sentir-me pitjor les alertes encara augmenten més i anem donant la volta, i aquí és on es poden desencadenar els atacs de pànic. Per tant, és dir, això ja m'ho conec, ja m'ho han explicat, ja sé com funciona, toca passar-ho malament un moment, però de la mateixa manera que bé se'n va un atac de pànic, anem a intentar centrar-nos, anem a centrar la ment en alguna cosa que pugui ser agradable, la trec miro de treure el foc de mi i posar-lo en alguna cosa exterior, i les respiracions, que en què sembli impossible, perquè molta gent me diu això no funciona, dic, acaben calmant. No és que acabin calmant, és que és una reacció fisiològica. Ja no és creure-s'ho o no. Li estem enviant un missatge al nostre cervell, al respirar lent i profundament, de que ja no hi ha motiu per activar tot el que està activant, i el sistema, el nostre cervell s'ho creu i desactiva el sistema nerviós. I això és fisiologia i funciona sempre, però s'ha de fer bé. S'ha de fer bé i s'ha de treballar bé, A mi em va anar molt bé en el seu moment un llibre del psicòleg, el Rafael Santandreu, no sé si el coneixes, que es diu Sense por, i una de les coses que diu el Rafael és que a la por s'hi ha d'anar a caminar. O sigui, quan tu tens por a alguna cosa, hi ha alguna cosa que et produeix ansietat, hi has de caminar. Encara que sigui poquet a poquet, però hi has de caminar. És a dir, no hem de defugir d'aquelles coses que ens creen ansietat o que ens creen por. Hi hem d'anar-hi, hi hem de caminar. Hi hem d'anar de cara, encara que sigui a poc, però hi hem d'anar. Si defugim, malament. Clar, l'ansietat, la por, el que ens desperta amb les ganes que tenim és de sortir corrents, evitar aquella situació que ens espanta. Però cada vegada que evitem una situació que ens espanta, aquella situació que ens espanta agafa més poder. Per tant, l'única manera de desactivar aquelles pors i allò que ens bloqueja és enfrontant. A poc, pas a pas, amb estratègies d'autocontrol i de relax i d'afrontament, però s'hi ha d'anar, perquè és l'única manera de superar-les i anar més enllà. Sí, perquè si no és aquesta doble persona que tens com a dins teu que acaba guanyant la batalla, no? És a dir, és com el bé i el mal.
dins d'un mateix, no? I al tanto, perquè et pot deixar tancat en una habitació. Totalment. Sí. Avui parlem d'aquests estudiants que aquests dies pateixen aquests moments de nervis, d'ansietat, d'estrès, de por que poden acabar perjudicant en el seu resultat acadèmic, no? Hi ha alguna manera, Isabel, de poder pal·liar una miqueta tots aquests símptomes que no sigui, en aquest cas, la farmacologia, la química, la pastilleta? Mira, en primer lloc, jo crec que seria ja una aproximació, o sigui, les PAU no ens venen o no venen en el jovent així de cop d'un dia per un altre, ai, m'ho he trobat, no. Estan previstes, saps que han de venir. Per tant, el millor de tot seria una prevenció, o sigui, ja entrar a planificar els estudis, a tenir les matèries molt ben organitzades, a planificar el temps que hi dediques, a intercalar-ho en temps també d'oci i d'esbarjo perquè puguem recuperar-nos una mica, alimentar-nos bé, potser ser una mica més capriciosos aquests dies i menjar allò que ens senta bé i que ens fa sentir a gust, però hem de menjar bé, perquè requereix molta energia tot això. Descansar bé, carai, dius, és que els nervis, bé, hem de prendre tècniques de relaxació, que tot això penso que en l'últim any de batxillerat s'hauria d'ensenyar. Estaria molt bé, sí. Estaria molt bé, perquè penso que és el contrari. Clar. Que, sí, jo més no me'n recordo a la meva època que es feia cou, i era una tortura, perquè la selectivitat la tenies en allà com una espada que et havia de caure, una espasa que et havia de caure damunt del cap, i era, mare de Déu, què passarà? Dius, bueno, tranquil·litat, tècniques d'afrontament, d'agafar-se les coses amb serietat, però carai, que no te sobrepassin, i això penso que també seria educatiu, que es pogués incloure. Totalment. Bueno, segurament, si fos així, igual aquesta entrevista que fèiem avui, o aquesta xerrada que tenim avui amb la Isabel, no caldria, no? Segurament. Perquè els alumnes ja arribarien, si més no, amb eines... Amb eines, amb recursos. Amb recursos per combatre, doncs, aquests moments de por i d'ansietat, no? Dèiem, et preguntava si hi havia maneres, no?, de pal·liar aquests efectes de nerviosisme més enllà de la farmacologia, de la pastilleta, perquè a més a més són dies que a més prenem més cafè de l'habitual, fins i tot begudes estimulants que ens mantenen desperts moltes més, és a dir, que a més del nerviosisme encara hi afegim cullerada, no?, en aquest cas, no? Sé que hi ha alguns punts que ens podem tocar, fins i tot, que ens poden ajudar de digitopuntura, que estan relacionats amb l'acupuntura, però que podem estimular manualment. N'hi ha uns quants, jo en recomano bàsicament dos, perquè són molt fàcils. Un és un punt que està aquí al mig del front, entre les dues celles. A veure, per la gent que ens escolta per la ràdio, la gent que ens veu ja ho veu clarament, entre les dues celles. Entre les dues celles, aquí al mig, que no toquem el pont del nas, per sobre. Llavors, la millor manera potser és agafar, veus, amb el polze, apretar-lo així, pressionar-lo durant un parell de minuts i després fer moviments rotatoris a un cantó o a l'altre, allà on et vagi millor, és indiferent. De fet, entre les dues celles, si us toqueu, a casa també, veureu que hi ha un lloc que està una miqueta més esfonsat, no? Potser és aquest el punt? Doncs jo no el tinc més enfonsat. Jo crec que és fisiologia teva, però pot ser. No ho sé. Tu, Víctor, que veig que també ho estàs fent, tu també tens alguna miqueta... No, massa dalt. Més a baix, més a baix. Entre les celles. Entre les celles. Aquí està. Sí. I has de donar un massatge en aquest punt, que és molt reconfortant. De fet, quan vas a l'acupuntor per problemes d'ansietat, aquí et posen una agulla. Sí, és veritat. I fins i tot ara em fas pensar que quan els bebès són molt petitets, fins i tot quan els volem fer a dormir, fixeu-vos que moltes vegades sí que és veritat, els toquem aquí. Sí que és veritat. Jo me'n recordo als meus fills que jo els tocava aquí quan estaven nerviosos i acabaven adormint-se. Sí que és veritat. Oi que sí? Oi que sí. Amb això no hi pensava, però tens raó, Sí, aquí al mig de les celles, oi? Després n'hi ha un altre també, de punt, que aquest potser serà una mica més complicat d'ensenyar. Què és? A veure, en el canyell, aquí, allà on tenim aquestes línies, que separa, diguem-ne, la mà del braç, la primera línia. Sí, la primera línia, en el cantó extern de la mà, exacte, i tenim un osset, que tothom es trobarà si el busca. Doncs a la part interna d'aquest osset, que és un altre punt, és el set de cort aquest, concretament, és un punt d'ansietat, igual,
apretar amb el polze, amb força, que fa amb força, sense fer-nos mal, però apretant tota la força que pugui sense que et faci mal, i donar voltes. Apretes durant 1 minut, 2 minuts, i després dones voltes, i és una altra estimulació que també és un punt de relax important. Ja, fins i tot fa mal, no? Això vol dir que estàs tensa. Sí, ja te dic jo que el meu i l'ansietat, Isabel, és patològic. És un punt aquest molt interessant, a banda i banda, perquè aquest és bilateral. Primer un cantó, després a l'altre cantó, comença pel que vulguis. Es pot fer a les dues mans, eh? Sí. Molt bé, molt bé. Primer amb un, després amb l'altre. D'acord. A lo millor dius, ai, aquest cantó me va millor que l'altre. Bé, pots fer tots dos, però lo adequat seria fer primer una banda i després l'altra. També hi ha un punt aquí en el pit, aquí al mig. Que també entre els dos mugrons, al mig, és un altre punt. Fa molt de mal aquest quan te l'apretes aquí, eh? Aquest també pots anar donant voltes, eh? Apretar i anar donant voltes. Aquest em fa mal a mi tot, eh? Aquest és molt dolorós. Això vol dir que estem molt carregats. Bueno, sí, haurem de fer alguna cosa, I que ens convé ja aturar-nos una miqueta i fer uns quants dies de vacances. Ja per acabar, Isabel, hem de confondre la por i l'ansietat o no tenen res a veure? O una cosa va lligada de la mà de l'altra? La por és adaptativa. De fet, si no hi hagués por, no estaríem aquí com a espècie. Ens ha permès sobreviure al llarg dels segles. La por ens posa en alerta, ens ajuda a enfrontar-nos als perills, o sigui, la por en si no és un problema, al contrari. El que passa que quan la por se'ns descontrola o se'ns magnifica, aleshores és quan tenim l'ansietat servida damunt la taula, que és una por fora de control i, a més, totalment esbiaixada de la realitat, que no té cap lògica. Tenir, jo què sé, por a un... com se diu això? A una panerola. Pot ser desagradable una panerola, d'acord, però que t'hagi de fer por no té un sentit lògic. A vegades hi ha gent que té fòbia, no? Fins i tot aquest tipus d'insectes. És que la fòbia és un tipus d'ansietat. És un tipus d'ansietat. Sí, certament. Doncs sí. I hem de vigilar la diferència, doncs va per aquí, no? Que l'ansietat ja és com que estimula tota una sèrie de coses que van més enllà de la por, i que el que no hem comentat, que també és molt important, és que activa tota una sèrie de pensaments en el nostre cap que ens invadeixen i que ens fan sentir molt malament, i que aquests pensaments és els que hem de detectar, mirar de deixar en un racó i centrar-nos en una altra cosa, o sigui, desenfocar-nos d'aquí. Aquí hi ha molta planxa i tindríem molt tema de conversa amb els pensaments, per exemple, anticipatoris, no? És que són aquests. Són aquests, no? Pensaments trampa anticipatoris, sí. Exacte, pensar, per exemple, quan, jo què sé, quan el ner surt de casa i agafa el cotxe... Ai, què pot passar? Pensar que tindrà un accident a la carretera, no? I després el nen arriba a casa i no ha passat res. Però tu ja has estat 2 hores patint ansietat pensant que al nen li pot passar alguna cosa, no? Sí, senyora. En fi, anirem fent treball, amb l'Isabel, que sempre que la truquem té a bé venir aquí als estudis de la ràdio. És un plaer. Gràcies, Isabel, moltes gràcies. A vosaltres. Esperem haver ajudat aquests dies, doncs. I molta sort a tots els que s'examinen. I tant, molta sort. Molta sort i tranquil·litat, I tranquil·litat. Exacte. Respireu fons. Molt bé.